Sant Barbateu, intentaré resumir una mica, perquè crec que durant tot aquest temps que ha durat i que ha sigut molt llarg, doncs hi ha hagut moltes coses que potser no han quedat clares i que han hagut doncs, veritats o veritats de mitges, i a vegades això acaba de confondre a tothom. Llavors, per començar, hem de dir que amb el Ricky Rubin vam firmar un contracte en el qual ell, amb les dues parts, de mutu acord, ell no va vindre pas sol, va vindre amb els seus advocats, amb els seus pares, i de part de nosaltres vam firmar un contracte amb la filosofia d'aquell que quedés lliure quan tingués 20 anys i pogués decidir el seu futur. Aquest va ser la filosofia del contracte. Per defensar-nos les dues parts d'aquest contracte que es complís, vam posar aquesta clàusula que sabeu que era de 4.7 i durant un temps de 5.7. Va ser per això. Nosaltres estàvem disposats a complir aquest contracte fins al final, per això l'hem signat, i va ser quan, d'alguna manera, els pares van venir a l'Olimpiada i vam parlar amb ells i ens van dir que realment ells volien complir aquest contracte. Se n'havia parlat molt del Ricky perquè les seves expectatives eren molt altes. Hi havia un ple de scouters de l'NBA que venien a mirar-lo. Tothom estava, una mica la pressió mediàtica, estava tothom decidit que el Ricky doncs, pogués marxar a l'NBA. Els pares, com us deia, van venir de l'Olimpiada, vam estar reunits amb ells i ens van dir que no, que ells creien que no era el moment, que pensaven fer els 2 anys de contracte i jo mateix vaig dir doncs, que això estava firmat per complir-ho i que estàvem d'acord. 3 mesos després va succeir que van canviar d'opinió i van pensar que l'any que ve compliria l'any de la penya, però que l'altre ja volia marxar a l'NBA. I va dir que aquella clàusula que teníem era inassumible i que si el club estava disposat a negociar-la. I vam dir que sí, que estaríem disposats a negociar-la si el Ricky no ens feia més diners. Van passar 3 mesos més i la cosa va anar canviant i va ser quan el Ricky va prendre la decisió de marxar a l'NBA. Va fer una roda de premsa on jo estic aquí sentat, es va despedir del club, va donar les gràcies a l'afició i va dir que es sentia preparat per anar a jugar allà, a la millor lliga del món. Nosaltres vam pensar que allò que havien signat per una part unilateral doncs, ho havia trencat. No? I tampoc podia fer gaire cosa, només que esperar. Tot això va ser abans dels play-offs, amb tot el prejuici que entranya dintre de l'equip. I vam estar parats, vam ser curosos amb la seva decisió, però pensant que també, evidentment, per defensar els interessos del club és una clàusula que havia de complir. Després ens vam trobar amb una demanda i la cosa es va anar enrenint mica en mica. Després amb ell no li va sortir gaire bé el tema del draft de l'NBA i va voler doncs, optar per jugar a Europa i així m'ho van fer saber els diferents clubs que em van trucar que conec, perquè doncs, porto anys aquí, no fa falta que t'ho digui, però que conec, i em deien que l'havien ofert a diferents clubs d'Europa. Nosaltres no volíem negociar amb ningú, si hi havia la demanda pel mig. Penso que això era una falta cap al club. I ell mateix després la va treure. Llavors, a partir d'allà vam començar a negociar. Quan em vaig posar d'acord amb un club, que era el Real Madrid, ell va decidir que no, que la seva primera intenció seguia sent anar a l'NBA, però que si no seguiria a un club europeu. I va dir que volia anar a Barcelona. Encara que després, també moltes vegades públicament, ha dit que volia anar a l'NBA. Bé, nosaltres vam intentar d'alguna manera sempre, fer la voluntat del jugador. I fins ahir mateix, a l'hora de la matinada, va ser quan vam arribar a un acord amb Timberwolves, amb un acord en ferm, perquè ell doncs, pogués escollir fer el seu somni, que el club Joventut Badalona no li tallés aquell desig que ell tenia i l'he posat fàcil per anar. Si no, d'una altra manera, l'oferta de Barcelona, que ha sigut una oferta, per una altra banda, molt bona per nosaltres a nivell econòmic, molt bona, doncs ja l'hauria signat fa temps. Nosaltres volíem que el jugador complís el seu somni. Va ser ahir, quan fa 2 dies públicament ell va dir que la seva primera opció seguia sent Timberwolves, quan va dir que volia anar al Barça. Em sembla bé, però aquesta és la veritat d'aquests fets i com era tot. No hi ha res més. Per altra banda, dir que nosaltres ens sentim satisfets, que les relacions amb el Barcelona amb la negociació han sigut molt dures i molt difícils, però crec que ens sortim per la part nostra, beneficiats amb un tema econòmic molt important, és el traspàs més important que ha hagut mai a la història.
I també dir que el club Joventut crec que no serà ni la primera ni l'última vegada que passi això. Sempre ens ha passat. I per això els que som de la penya ens sentim orgullosos de ser com som, i de ser així. I el més important és que el club segueixi vivint i perquè hem passat doncs, grans jugadors, grandiosos jugadors, i seguim existint. I per això, per mi, és el més important. I res més, només desitjar-te a Riqui que tingui molta sort amb la seva nova etapa, i de veritat, sempre hem volgut el millor per ell. I a la vegada també hem intentat defensar els interessos del club que està per damunt de tot. A mi em sap molt de greu, una cosa que em sap molt de greu, jo m'he deixat dir, és com ha sortit el Riqui del club. Jo crec que a la vida les persones han de sortir millor d'on has estat. És a dir, primer tot, el Riqui ens ha donat molt a nosaltres, molt. Ens ha fet créixer com a club. Però el club Joventut Badalona també li ha donat una oportunitat molt important amb el Riqui perquè pugui desenvolupar i perquè, per apostar per ell quan tenia 14 anys. I crec que amb això sortir així, tancar-se la porta d'aquesta manera, doncs ens sap molt de greu. Ens sap molt de greu. No vull dir si s'ha tancat les portes o no de la NBA, aquesta és una altra, però tal com ha sortit, doncs, ens sap greu. Perquè per nosaltres ha sigut molt difícil, no hem tingut una interlocució fàcil. Hi havia molta gent al voltant. He parlat amb la Tona, que és la seva mare, amb l'Esteve, que és el seu pare, amb el Dan Finan, que és un agent americà, amb el Germán González, amb el Toni Ginferrer, no tenien un interlocutor, amb el qual ha sigut difícil, ha sigut realment difícil sentir doncs, que volen un equip guanyador aquí a Europa, sentir l'endemà que la seva primera opció és la NBA. Bé, nosaltres hem intentat anar per un camí, ser curosos, i pensàvem que la seva voluntat realment era anar a la NBA. A mi, que vaig de Barcelona, ho dic de veritat, sentimentalment em pot afectar més o menys, però si miro per la defensa del club, és la millor operació que podem haver fet. La millor. La millor. Però bé, encara i així, estàvem disposats a posposar un negoci, perquè l'acord que vam arribar amb Timberwolves era un acord molt proper a Barcelona, però ens donava altres coses d'inversió en anys futures, a través del Magic Badalona, a través d'apuntar una botiga important aquí dintre, de tindre relació important amb Timberwolves i amb la NBA, de fer partits aquí. O sigui, teníem altres coses, també. Però si hem de parlar materialment i bàsicament del que és un negoci, crec que hem fet un gran negoci. Allà a Barcelona hem tret 3.7 milions i va a part, vol dir que són una operació de 4.200.000 euros i l'acord amb Timberwolves era de 4.7 milions dòlars. Per això traduït deu ser uns 3.300.000 euros, o sigui, la diferència era uns 300.000, però dic a part que hi havia un negoci que podia equiparar l'oferta. I donat compte que també nosaltres hem volgut respectar la voluntat del jugador fins al final. I parlo de veritat, perquè la nostra posició al final podria haver sigut diferent, de dir, escolta, firmo en Timberwolves i renuncio a Barcelona. I això no ho hem fet. Volíem que ell decidís i que ell posar-lo a decidir quin era de veritat el seu somni. Vull dir que ja s'ha acabat el dir una cosa i l'altra. Què vol fer realment, no? I ara ho sabem, què vol fer realment. Ja està, és lícit i està bé i ho respectem. Però ja sabem realment el que vol fer, està bé. Hem parlat molt del deute, que aquesta és una altra cosa. M'he sentit una mica, interpreteu-me bé, pressionat quan he tingut que negociar, perquè érem un club que estàvem arruïnat, que estàvem a punt de morir i que necessitàvem de totes totes entre el Riqui. No és veritat. Ni estem arruïnats, ni estem a punt de morir, ni necessitàvem entre el Riqui. És més, quan el Riqui em diu que vol complir els 2 anys de contracte, jo dic que sí. I públicament dic que prefereixo el Riqui que els diners. Això ho dic públicament quan vam acordar això. Amb la qual cosa, bueno, doncs haig de dir que no. Que nosaltres, si vols t'incideixo més, el tema d'Hisenda, que és un tema que ha sortit 1.000 vegades, nosaltres amb Hisenda, com totes les empreses del món, les espanyoles, els clubs i tot, vam demanar, com demanem sempre, un aplaçament d'Hisenda. I prou. Però nosaltres, fíjate que no hemos incumplido nada, que hemos intentado ser honestos y éticamente llevarlo lo mejor posible en la defensa nuestra del club y en la defensa del jugador. Y te estoy diciendo que al final he luchado, teniendo la oferta del Barcelona como nunca ningún jugador, ningún club ha tenido, para que Riqui pudiera jugar donde él quería jugar, que era la NBA. Decepcionado no. Se fue Rudy, se fue Raúl López, se fue Mumbrú, se fue Miralles, se fue Jofresa, se fue... Y puedo decir una lista larguísima. Lo importante es el club, lo he dicho antes. Lo importante es que el club sobreviva, que el club pueda luchar por títulos y ya está, y vamos a seguir viviendo así. Vamos a estar así porque somos así. Somos vendedores, no compradores.